Déu us guard. A les portes de Nadal em complau una vegada més trobar-me amb tots vosaltres i comentar les lectures que aquest diumenge proclamarem. Estem ja molt a prop de la celebració del Nadal de Nostre Senyor Jesucrist. Segur que tots vosaltres us heu anat preparant per la celebració d'aquesta festa. Una festa en la que hi ha molts elements, l'element religiós, el contemplar que Déu s'ha fet home enmig nostre, però també hi ha l'element familiar, el trobar-se en la família i recordar altres Nadals que heu celebrat conjuntament, i també el dia de Nadal és un dia de reafirmar molt fortament l'amistat i l'amor i els lligams que hi ha entre els membres d'una mateixa família. També és un dia que segur que ja ho teniu pensat de com i de quina manera podreu atendre els més petits. Nadal i totes les festes nadalenques tenen aquest to de tendresa envers els infants. També avui la litúrgia, en aquest dia, quan falten menys d'una setmana per celebrar el Nadal, també ens ajuda a disposar el nostre cor i ens presenta un testimoni. I el testimoni que ens presenta no podia ser un altre que el de la Mare de Déu, Maria de Natzaret, el que amb una de les nostres cançons diem Noia del poble Maria. Avui l'evangelista Lluc, amb aquella finor d'esperit que ens té acostumats, ens presenta una de les escenes realment més belles i precioses que hi ha en el Nou Testament. El moment en què Maria de Natzaret decididament, de pressa, corre cap a la muntanya, les muntanyes d'Icarim, per trobar-se amb la seva cosina Elisabet. Recordeu Elisabet, la dona de Zacaries, la mare de Joan Baptista, la que era estèril. Ja es troba en el 6è mes, com l'àngel Gabriel li ha dit a la Verge Maria en l'Anunciació, perquè a Déu res no li és impossible. Elisabet, ella que representa totes aquelles dones de l'Antic Testament que havien confiat en Déu, que havien sentit la pobresa de no poder ser mares perquè eren estèrils. Déu, en l'Antic Testament, ho veiem en el cas de Sara, en el cas d'Anna, en el cas de la mare de Sansó, podríem dir molts casos. Déu, en l'Antic Testament, les va mirar, va acollir la seva pregària i va fer que de la pobresa en sortís gran riquesa, en sortís la vida. Ara és Elisabet, la que era estèril. Ara també ella ha sigut agraciada per Déu. Les pregàries de Zacaries i Elisabet han estat escoltades. Però Elisabet és gran, necessita ajuda en aquests moments, del seu estat gràvid. I aleshores se'ns diu que aquella noia jove, Maria de Natzaret, la que havia escoltat en l'interior de la seva casa, com l'àngel li deia, que havia sigut escollida per ser la mare del Senyor, quan allà va dir aquelles paraules que certament ens constitueixen per nosaltres un puntal importantíssim en la nostra història de la salvació, aquelles paraules de dir, facis a mi segons la teva paraula. I aquesta disposició de Maria. Maria, la que no coneixia marit. Maria, la Verge, ha quedat encinta. És obra de l'Esperit Sant. I és aquesta Maria que porta l'autor de la vida dins les seves entranyes, que, com ens diu l'evangelista Lluc, se'n va corrents cap a la muntanya d'Icarim. Ha de recórrer, ha d'ajudar a la seva cosina Elisabet. I l'escena de la trobada, com deia abans, és meravellosament explicada per l'evangelista Lluc. No és estrany que aquesta escena hagi sigut motiu de que per molts artistes l'hagin pintada, ha inspirat molta literatura i també ha inspirat moltes obres d'art, perquè l'escena és preciosa. Ens ho imaginem, dues dones contentes perquè van a ser mares, una maternitat que ni una ni l'altra l'esperaven,
però una maternitat que saben que és fruit de l'amor de Déu que té per elles i que, a més, saben que aquesta maternitat no és una maternitat qualsevol, sinó que els fills que elles porten dins les entranyes seran decisius per la història de tota la humanitat. Elles se saben senzilles, una dona d'un sacerdot oscur que viu a les muntanyes Aikarim, Elisabet, o una noia d'un jovenet en l'edat núbil, promesa amb un noi, Josep, allà en un poble perdut, Natzaret. Se saben que elles no eren res davant dels ulls dels homes, però que Déu ha mirat la seva petitesa, com Maria dirà en el Magnificat. I aquestes dues dones es troben, estan contentes, donen gràcies a Déu per tot el que els ha succeït. I entremig de les feines de la casa surt un diàleg realment preciós. Un diàleg que avui el proclamem en l'Eucaristia, quan es diu tan bon punt Elisabet va sentir la salutació de Maria, el nen saltà dins les seves entranyes. És una manera realment poètica de dir-nos que Joan Baptista, que encara s'està gestant dins les entranyes de la mare, ja ha previst, ja ha dit qui és aquest. És una manera ja de l'evangelista de dir-nos aquest Joan que Elisabet porta dins les seves entranyes serà el mateix que després batejarà Jesús o ens els ensenyarà dient que és la llei de Déu que lleva el pecat del món. I Elisabet, plena de l'Esperit Sant, són paraules que no les diu tan sols emocionades, sinó que les diu inspirades per l'Esperit. Diu, criden totes les forces. És que l'ambient és joiós. Diu, ets beneïda entre totes les dones i és beneït el fruit de les teves entranyes. Elisabet, abans de que Jesús neixi, ja se n'adona de que el que Maria porta dins les seves entranyes és aquell que realment tots els pobles ens beneirem en el seu nom. És aquell que serà la font de la nostra salvació. I aleshores, la gran pregunta que es fa que es fa Elisabet, qui sóc jo perquè la mare del meu Senyor vingui a visitar-ne? I és la pregunta que ens hem de fer també tots nosaltres aquest Nadal. Qui som nosaltres perquè un any més puguem celebrar el Nadal del nostre Senyor Jesucrist en aquest any de gràcia del 2021? Mirem-nos en la nostra indigència, en la nostra pobresa, en el nostre pecat, amb la societat que estem fent, amb aquest món tan inhòspit. Avui mateix, emigrants que han mort en el Mediterrani. Tanta i tanta gent que viurà sola aquest Nadal. Aquest món, qui sóc jo perquè la mare, perquè el nostre Senyor ens vingui a visitar-ne? I aleshores, aquí, la gran afirmació. Feliç tu que has cregut, allò que el Senyor t'ha fet saber es complirà. Contemplem a Maria. És la primera benaurança que es diu en l'Evangeli. Ella és benaurada. És benaurada perquè ha cregut. És benaurada perquè, malgrat tot, no ha posat dificultats davant de Déu. És benaurada perquè ella ha anat a cuidar la seva cosina Elisabet com signe de tots els que necessiten ajuda. És benaurada perquè el Senyor ha mirat la seva petitesa. I és enmig d'aquest marc, avui no ho llegim, però que surt el gran càntic del Nou Testament, el gran càntic dels creients, que és el Magnificat. També nosaltres aquest diumenge hem de dir, la meva ànima magnifica el Senyor, perquè hem d'estar contents, joiosos. Diumenge passat llegíem-lo de Sant Pau als Filipencs, estigueu contents, i ho repetia, estigueu contents, estiguem contents. Amics i amigues, contemplem a Maria, contemplem a Elisabet, contemplem la trobada i donem gràcies perquè, malgrat el que som, aquest Nadal el Senyor ens torna a visitar. Que tingueu tots un bon cap de setmana.